En el tema nou anem a veure els aspectes de la reproducció humana. Què és la reproducció? La reproducció, que no s'ha de confondre necessàriament amb el que és la copulació o com és el sexe en si, és el procés pel qual es formen nous éssers vius a partir d'éssers vius ja existents. És obvi que aquí no estem parlant d'acte sexual ni, d'acord? Sinó és simplement el sistema en què es formen nous individus a partir d'individus ja existents. Aquesta reproducció pot ser sexual, val? I quan diem sexual no estem referint a través de l'acte sexual necessàriament, sinó que hi ha implicat gàmetes sexuals, cèl·lules reproductores sexuals, hi ha implicada una cèl·lula sexual masculina i una cèl·lula sexual femenina, o podria ser asexual. Com podria ser asexual sense que hi hagi cèl·lules sexuals al mig? Doncs fent un esqueix, un gerani, un estoló, si tenim maduixeres a veure que treuen una espècie d'estoló, una espècie de filament, diguéssim, al punt de la qual hi ha una altra maduixera que claven al terra perquè aquí s'origina un altre organisme a través de rizomes, en bacteris a través de la bipartició, a partir de els originadors. Hi ha molts tipus de reproducció asexual. Dintre del sexual, que hi ha gàmetes, doncs hi hauria molts tipus també, perquè podries tenir amb o sense còpula, per exemple, o fecundació interna o externa. Anem a veure el cas dels humans. Els humans, la reproducció òbviament és heterosexuals, és a dir, que és l'individu del sexe femení i l'individu del sexe masculí. A part d'això, la reproducció és la fecundació, més aviat dit, és interna, no és externa. Interna, per això, òbviament, l'aparell reproductor masculí consta de penis. Què vol dir que és externa? Hi ha reproduccions sexuals externes? Sí. Per exemple, les de moltes plantes, les plantes. O peixos. Peixos que la femella té un sou, passen els mascles, centenars de mascles, o pocs mascles, d'acord, amb bancs o no bancs, i deixen les espermatozoides i per sort, que són els espermatozoides properament, òbviament, on la femella o femelles estan ovant, deixen els espermatozoides i per enllà algun espermatozoide es desplaçarà per l'aigua, nedarà i arribaran a un ou i el fecundarà. Això és una fecundació externa al cos femení, del peix, en aquest cas. Interna serà dintre del cos. En aquest els humans tenen reproducció, òbviament, reproduïm, és sexual i a sobre és interna. Què més? En el cas dels humans, l'aparell reproductor no és únic, òbviament, perquè això inclou sexes, sexe masculí i femení. Per què no és únic? No és que parlem que l'aparell reproductor sigui únic, però seria una espècies que tenen hermafroditisme, que el mateix individu presentaria dos sistemes reproductors. L'aparell reproductor masculí produeix les seves sexes masculines, ja ho sabeu, les espermatozoides, ho hem comentat abans, i les femenines, perquè l'aparell femení produeix les seves sexuals femenines, els òvuls, i al seu interior, que té una altra funció l'aparell reproductor femení, a part de produir els gàmetes, les cèl·lules sexuals especialitzades, és dur a terme la fecundació i el desenvolupament, la gestació de l'embrió. Allò que el masculí és molt més senzill, només dur a terme tota la producció d'espermatozoides que s'alliberen fora del cos, i en canvi el femení dur a terme cèl·lules sexuals, però que a sobre s'hi produeix la fecundació interna que té espermatozoides i la fecundació també, a conseqüència d'això, la gestació, que és un aparell reproductor més complex. Anem a veure quina és aquest recorregut que es fa en els aparells reproductors femenins, diguéssim,
per dur a terme la fecundació i posteriorment la gestació. Tenim que abandonar els testicles, això més el tema anterior, el tema 8, els espermatozoides no poden encara fecundar directament l'oòcit. Són espermatozoides immadurs. Estem parlant d'abandonar els testicles, no el penis, no en l'ejaculació, abandonar els testicles. Que recordeu que anava pel conducte deferent. Els testicles, fotem per aquí, i el conducte deferent. Doncs a veure, a l'epididimi, que és aquell conducte, aquell tub que connecta el conducte deferent als testicles, que és això d'aquí, com podeu veure, que és el conducte deferent, això és l'epididimi, que és d'aquí, s'hi du a terme la maduració i l'activació dels espermatozoides. Això pot trigar entre 10 i 15 dies. Però que els espermatozoides quan hi ha l'ejaculació, els espermatozoides no surten aquí, i s'ha ejaculat. No. Creo que ja aquí s'han introduïts, òbviament, lentament, van per aquí, i aquí estan entre 10 i 15 dies i, òbviament, immadura. Això perquè fa dintre de l'aparell reproductor masculí, però és que dintre de l'aparell reproductor femení, el tracte genital femení, s'hi du a terme la capacitació, capacitaran els espermatozoides per poder fecundar l'òvul, és a dir, eliminaran la coberta de glicoproteïnes, proteïnes en una part de glúcids, la unió de glúcids i proteïnes, i proteïnes seminals que recobreixen la membrana plasmàtica acrosomal. Eliminaran com una coberta que presenta, d'acord, els espermatozoides. I després hi haurà la reacció cromosòmica, d'acord, a nivell de la zona perioda. Sense aquests dos processos, ja veurem, l'espermatozoide no, d'acord, podria fecundar l'oòcit. On es du a terme la fecundació? Sabem que a l'aparell reproductor mas femení, òbviament, i com específicament, però, i com específicament es forma, es du a terme de la veure. Primer, la fecundació es produeix quan s'uneix l'òvul, òbviament, amb un espermatozoide. Mireu aquí. La fecundació es du a terme quan hi ha un òvul, aquí en tenim dos, hem fet una poliovulació de dos, ¿vale? Mireu que això és el... D'acord? Aquí s'estan duent a terme els ovaris, ¿vale? Es duen a terme la maduració d'aquells follicles, i aquí s'han lliberat dos. Els que són madurs i no s'alliberen són traccionats. I aquí els espermatozoides i s'hi du a terme la fecundació. Que la fecundació es produeix quan hi ha que fecundar un òvul. Aleshores, aquesta fecundació és interna, ho hem dit abans. Es produeix dins de l'aparell reproductor femení, on concretament a les trompes de Fallopi, que ho vau veure en el tema dos temes anteriors, el tema 7. Un cop dins la dona, els espermatozoides, que estic aquí, no són el penis, que quan és l'ejaculació, i aquí hi ha la gallina, els espermatozoides pugen cap a l'úter, i entren les trompes de Fallopi. Mireu que no tots els espermatozoides, òbviament, entraran ja dintre de l'úter, no tots els que entren a l'úter entraran dintre la trompa de Fallopi, però són més la trompa de Fallopi n'hi ha dues. De manera que tots els que agafin aquest camí no es quedaran cap òvul aquí, perquè cada mes ovulen d'un ovari diferent. De manera que, i tot, la meitat només que tira cap aquí, que són uns quants els que havien ejaculat, van penetrant i són tan sols uns quants arribaran aquí. Si en aquest punt de les trompes de Fallopi, òbviament, hi ha un òvul, els espermatozoides l'envolten fins que aconsegueixen introduir-s'hi. És això la fecundació. Un cop fundat, l'òvul descendeix cap a l'úter, on s'implanta, s'adhereix, mireu, en aquest teixit d'endomètri, que el tenia molt, si recordeu, el tema estat molt desenvolupat, però i vascularitzat amb teixit i derivacions, preparat per a una possible fecundació i una possible implantació. Aquest òvul fecundat, que se'n diu zigot, que s'adherirà a aquestes membranes, aquesta paret que comentàvem,
començarà el seu desenvolupament i les cèl·lules s'aniran dividint i estaran creixent, formant el zigot, l'embrió, el fetus, etc. Aquí comentàvem el tema 8. Val? Aquesta reducció del nombre d'espermatozoides que arriben, òbviament, a poder fecundar l'òvul. L'ejaculació. En cada ejaculació es produeixen més de 200 milions d'espermatozoides. Això en quant al tema 8. És un sistema en què els espermatozoides són molt barats. Se'n produeixen moltíssims. Per què? Perquè, òbviament, molts d'ells no arribaran. Molts d'ells es quedaran pel camí, ja ho veurem. D'acord? És un sistema que es prioritza la quantitat abans que la qualitat. Tinguem en compte que aquests 200 milions d'espermatozoides, òbviament n'hi ha molts que no són viables. S'han produït alguns que tenen defectes, tenen dos caps, tenen dos flagels, tenen defectes que fa que no es moguin, molts no es mouen, etc. O sigui, no els 200 milions tots són viables. D'altra banda, ja hem vist abans, en la diapositiva anterior, que uns quants n'hi entraran a l'úter, altres s'equivocaran de trompa, s'equivocaran entre cometes de trompa falopi, altres, etc. O sigui que és la part grana que només arriben a l'òvul al final entre 200 i 300 d'aquests de més de 200 milions d'espermatozoides. En aquest sentit, en aquest viatge que dona a terme l'espermatozoide, té molta importància les prostaglandines, d'acord? Excretades amb el semen. Que és la prostaglandina que fa estimular la contracció del múscul uterí. D'acord? És a dir, l'úter el contrau. Això fa una espècie de succió, òbviament, que ajuda els espermatozoides a penetrar cap a les trompes de falopi. Aquesta prostaglandina, que inicia la contracció del múscul uterí, a vegades es recepta, s'injecta en dones per estimular el part, perquè òbviament embarassada, òbviament està per final d'embaràs, es vol induir, i llavors es pot donar, o fins i tot a vegades es diu, i això és sabidoria popular, que al final de tot de l'embaràs, quan es vol ja està a punt o s'ha passat de dies, a vegades tradicionalment sempre s'ha dit que la dona tingui relacions sexuals. Per què? Òbviament, perquè l'ejaculació que té prostaglandines sovint podia estimulava sempre l'úter i això sovint desembocava en el part, perquè estaven fent aquestes contraccions del múscul uterí i desembocava d'acord amb les seves reaccions que acabava desembocant en el part. Què més? Les prostaglandines és potencial per l'oxitocina, com en les relacions sexuals hi ha l'alliberament d'oxitocina molt important, i la contracció uterina que estan comentant té aquesta pressió negativa que fa pujar els espermatozoides. Finalment, a nivell del líquid seminal, tingueu en compte que el líquid seminal que hem vist en el tema 8 té una funció molt clara, que és compensar el pH baix de la zona de l'úter femení. Per què? Primer, per començar el pH que queden restes d'orina, i el segon, el pH inherent a l'úter. Què vol dir això? Que en veritat l'úter és un ambient bastant hostil als espermatozoides, i dels quals hem vist que els 200 milions n'arriben 200-300, en la seva part acaben sent eliminats en aquest ambient tan hostil, a part que alguns d'ells òbviament tenen tares, no ho hem dit abans, doble flagel, doble K, etc., que no són viables, però també són ben hostils i de manera que van encarregar amb una compensació que era de líquid seminal per intentar millorar les condicions ambientals durant un cert temps de l'úter que permetre la seva progressió cap a la trompa cefalòpia. Resumint, vagina, aquí va el penis, ejacula, i aquí ja comença la migració cap a l'interior, cap a l'interior de l'úter. Van migrant,
és aquesta òvula amb aquest, activen uns quants, activen morir molts, òbviament, activen morir molts, més uns quants van penetrant, de tot passa l'istme de la trompa de Fallopi, i al cap de 2 o 7 hores arriben a la trompa de Fallopi, des que hi ha hagut l'ejaculació. Val? Òbviament, com migren per aquí? Primer de tot, aquí en el seu de pèls, la velocitat que ajuda. Hi ha aquesta contracció que fa, gràcies a les postes vaginals, que fa una pressió negativa cap aquí. I a part, òbviament, els espermatozoides tenen un flagel que és el que es permet l'estar desplaçant. De manera que els espermatozoides van migrant, arriben fins a 32 i 7 hores i es detenen, esperant. No continuen la progressió. Val? Què passarà? El recorregut va. Els espermatozoides arriben fins aquí, òbviament, perquè comentaven que tenen la propulsió interna, el seu flagel, i perquè hi ha aquell moviment ciliar que us havia ja descriut fins a arribar aquí. Es detenen aquí esperant que surti un òvul. Només en el moment en què surti un òvul, aquí, i el reconeguin, val? Es tornaran a activar. Si no sortís cap òvul, que és el que estava passant aquí, perquè aquí no sortirà un, no són aquests, doncs es quedarien quiets i acabarien morint i sent degradats, val? Perquè no hi havia hagut cap òvul que hagués passat que els hagués reactivat. Val? Mireu el que us comentava, aquí els espermatozoides van avançant gràcies a la presència d'aquestes vellositats, d'aquests cilis, d'acord, que tenim a tota la cavitat uterina. Val. Què passa si surt aquest oòcit, aquest òvul, en direcció de la trompa de Fallopi? A la zona de l'ampolla, d'acord, hi ha contracció ciliar, tornem a tenir aquí aquests cilis, que els tenim aquí, que facilita el desplaçament de l'òvul al llarg de la trompa de Fallopi. Per això hi ha una contracció del múscul llis. La contraiem, pom, que facilita també, com si fos un cub, com es mou, que facilita que vagi desplaçant-se aquí l'òvul. L'òvul es va desplaçant i aquí es troba aquells 200-300 espermatozoides que estan quiets, esperant. I en aquest moment els espermatozoides es reactiven. Aquesta és una quimiatracció, una atracció química per la presència de cèl·lules al voltant de l'òvul. L'òvul té les cèl·lules al seu voltant que estimulen la reactivació dels espermatozoides. Aquesta seria la situació en què ens trobaríem al voltant de la trompa de Fallopi de l'ampolla vagina, un òvul molt gran, molt més gran que els espermatozoides, i aquí una sèrie de 200-300 espermatozoides que s'han activat, estan actius, d'acord, perquè el mateix òvul els ha activat. Les quals activament que 1, 2 estan començant a penetrar, no han penetrat normalment, penetrarien quan faiguessin la cua i haguessin introduït tot el cap a l'interior. Ara bé, és veritat, s'han activat aquests espermatozoides, però encara no és suficient. Perquè, que com hem comentat abans, els espermatozoides, com a tal, no poden fecundar un òvul. Havien de passar una maduració, us acordeu? A l'epididimi, d'acord? El que tinc que 14 dies allà, i després havien de succeir 2 fases, 2 processos dintre de l'aparell reproductor femení perquè permetés la seva fecundació, perquè permetés un espermatozoide fecundés un òvul. La primera era la capacitació, és a dir, només aquelles capacitats, aquelles cèl·lules capacitats que tenen la capacitat, podran travessar les cèl·lules de la corona radiada. La corona radiada és això d'aquí, aquest conjunt de cèl·lules que protegeixen l'òcit, l'òvul. Tenim que l'òvul, quan s'allibera, té múltiples cèl·lules al seu voltant. D'acord, què és això? A veure, la fase 1,
aquesta capa de cèl·lules, aquest conjunt de cèl·lules que formen la corona radiada, d'acord, és rica o presenta, d'acord, àcid hialurònic. De manera que els espermatozoides que aquí ens tenim que ja s'han activat perquè han reconegut aquestes cèl·lules al voltant, d'acord, de l'òvul, aquesta corona radiada s'activa i comença a secretar, a alliberar hialuronidasa. La denominació ASA significa un enzim, el MET és un enzim que degrada l'àcid hialurònic que trobem per aquí. També que permet degradar, d'acord, degradar la corona radiata i anar, d'acord, anar penetrant mica en mica mitjançant la lisi, la destrucció de la matriu que manté unides les cèl·lules de la corona radiada, doncs va penetrant mica en mica gràcies a aquesta hialuronasa que es secreta des del cap, d'acord, fins a arribar a la superfície externa, que és la zona lúcida, aquesta d'aquí. Veieu? Aquests dos ja han arribat. Aquest d'aquí encara no. De manera que aquests dos ja podrien haver arribat. I que els 200, 300, en funció, òbviament, de la seva rapidesa, podríem dir, en anar penetrant per aquí, arriben uns quants minuts abans de la zona pelúcida. Aquesta segona fase, recordeu, una mica els espermatozoides s'havien d'activar, primer tenien la capacitació i després en la zona pelúcida hi havia una segona fase. Aquí consisteix en la penetració, d'acord, de la zona pelúcida. Han penetrat la corona radiada, que és aquesta d'aquí, aquest conjunt de cèl·lules, i un cop ha penetrat els espermatozoides troben la zona pelúcida. Aquí hi ha activitat de la reacció crosòmica, és a dir, que hi ha un alliberament de contingut de vesícules crosòmiques del cap, la crosina. El cap, que seria vesícules, que allibera la crosina per anar mirant, anar lisiant els tubs de fills i anar degradant aquesta zona pelúcida. Va penetrant, fins que arribarà finalment, òbviament, a l'òvul. I d'aquesta lisi de la zona pelúcida gràcies a la crosina se'n diu la reacció acrosòmica. Ara bé, qualsevol espermatozoide pot fecundar un òvul? No. Qualsevol espermatozoide del món no pot fecundar qualsevol òvul del món. Hi ha, òbviament, només aquells espermatozoides que siguin de la mateixa espècie que l'òvul, que estiguin en bones condicions. Òbviament, si és un espermatozoide amb dos caps, amb dos d'això, amb deforme, no podrà. Estem parlant d'un espermatozoides i òvuls sans. Per què? Perquè mireu, la zona pelúcida, precisament, que estàvem comentant ara, és una membrana extracel·lular de glicoproteïnes que permet unir o reconèixer l'espermatozoide. És a dir, aquella protecció s'encarrega de reconèixer específicament els espermatozoides de la mateixa cèl·lula, espècie. Per què? Perquè hi té 3 glicoproteïnes, la ZP1, ZP2 i ZP3, l'última de les quals és un receptor específic, d'acord, d'espècie, específic d'espècie per unir l'espermatozoide. Només reconeix i només permet unir-s'hi, d'acord, i que comenci la reacció crosòmica a les espermatozoides de la mateixa espècie. ZP1, ZP2 i ZP3. Val? Finalment, ja s'han capacitat, han tingut la reacció crosòmica, de manera que ara aquí, l'última fase, vindria la fusió de les membranes plasmàtiques, és a dir, les membranes externes de l'òvul i de l'espermatozoide, en què, òbviament, la membrana d'espermatozoide s'integra, aquí la tindríeu, s'integra, clac, i acaba desaparenent i entren dintre de l'òvul, el cap i la cua.
La cua no entra, no sé per què surt aquí, entra de banda, molt poc a poc, en tot cas. D'altra banda, pot més d'un espermatozou fecundar un òvul? Més d'un espermatozou de la mateixa espècie estem parlant? No, perquè hi ha una reacció antipolispèrmica. Aquesta que coneixem com a reacció cortical. Mira, aquí tenim un espermatozoide amb el seu cap, aquí tenim la cua, vale, amb el seu flagel, i aquí, d'acord, tenim l'acrosoma, d'aquí la reacció acrosòmica que hem dit abans. Per què? Perquè allibera la crosina, d'acord? Allibera aquestes, d'acord? Aquest enzim que està en aquest acrosoma allibera la crosina i que va degradant aquesta matriu extracelular que tenim aquí, la va degradant, fins que queda lliure. Fins que aquí ja no en queda de manera, d'acord, això de reacció crosòmica, el cap pot penetrar i fusionar les membranes plasmàtiques. Aquí veieu la membrana plasmàtica fusionada, crin, amb la membrana plasmàtica del òvul. Sí? Doncs aquest contacte amb la plasmàtica de l'espermatozoide i l'òvul provoca que la permeabilitat canviï i s'alliberin els enzims, d'acord, dels granus corticals, que són aquests aquí, que dintre de granus a la perifèria de l'òvul, molt propers a la membrana plasmàtica, que quan aquestes membranes s'uneixen, reaccionen alliberant el que tenien al seu interior. Veieu? Aquests granus corticals alliberen el que tenien al seu interior i acaben formant aquesta reacció cortical que provoca una inactivació dels receptors, que tenen els receptors dels espermatozoides específics per als espermatozoides. És a dir, la membrana es fa insensible als espermatozoides. Ja no la poden reconèixer. Un cop tenim aquesta fusió i aquesta penetració, d'acord, del cap, de l'interior del cap, material genètic, de l'espermatozoide, es desenvolupa, i això és rapidíssim, de manera que es du a terme aquesta reacció cortical que fa, veieu aquí, òbviament, la inactivació, deixen d'estar aquí, i us el representen així perquè veieu que no tenim receptors, estan inactius, i al no tenir receptors actius a la superfície del lòbul, deixa de reconèixer possibles nous espermatozoides i per qualsevol cosa ja no poden fusionar les seves membranes. D'acord? En que només un espermatozoide pot fusionar un òvul. Per què només un espermatozoide pot fusionar un òvul? Òbviament, si entessin dos espermatozoides tindrien més dotació cromosòmica de la necessària i hi hauria problemes de desenvolupament. El que seria, tindria la meitat de dotació d'un espermatozoide, la meitat de dotació d'un altre espermatozoide i la meitat de dotació cromosòmica d'un òvul. De manera que al final tindria 1,5 vegades, meitat, 0,5, 1,5 vegades material genètic necessari. Això donaria lloc, tindria un accés, diguéssim, dotació genètica a problemes de desenvolupament. Acte seguit es du a terme, després de la fecundació, la gestació, que és el procés que es desenvolupa en el moment en què l'òvul és fecundat, per començar el zigot, i que finalitzarà en el moment del naixement, de manera que durarà uns 9 mesos, 39-40 setmanes. I és un procés, òbviament, més llarg de reproducció, perquè el que hem fet fins ara ha durat hores només. Des que hi ha l'ejaculació, 2-7 hores fins aquí, fins que surt, i va passar. Els espermatozoides poden estar actius, estan inactius esperant un òvul, però poden sobreviure 3-4 dies al sumo. La manera que si és un òvul encara estan aquí, encara estan vius, i fecunden, i venen cap aquí, estaríem parlant que com a màxim 7 hores, després aquí 3 dies, per exemple, i unes quantes hores més per baixar, doncs que 4 dies en total fins que s'implanta aquest zigot. El zigot
que és l'òvul fecundat, que es comença a dividir ràpidament, mireu, d'una cèl·lula, que és l'òvul més el material genètic de l'espermatozoide, vale? Se'n formen 2, 4, 8, 16 i al final s'acaben inventant que comencen a especialitzar-se i a diferenciar-se. Aquest tot aquí anirà cap a la placenta i aquí s'organitzarà l'individu. Vale? S'implanta a la paret de l'úter on es va desenvolupant al llarg d'aquestes 40 setmanes. El fetus es desenvolupa a l'interior d'una bossa. Vale? Els fetus humans o els mamífers es veuen a l'interior de la placenta, la qual està connectada, veieu, a través del cordó umbilical a la mare. D'acord? O sigui, té un cordó umbilical, la placenta i es comunica amb la mare. De manera que està la placenta altament vascularitzada, vol dir que té una irrigació molt elevada, i aquesta placenta que connecta al cordó umbilical, vale? Tenim està connectada amb la mare a través d'aquests vasos sanguinis. Aquests vasos sanguinis permeten, aquí teniu, aquí tenim la barrera placentària, l'artèria i la vena materna permeten l'intercanvi sanguini i tot el que s'associa a la sang. Estem parlant de nutrients, estem parlant de gasos, d'acord? Amb el fetus en desenvolupament de manera que permet l'arribada d'oxigen, la retirada de CO2, l'arribada de nutrients i la retirada de metabòlits, és a dir, d'elements secundaris, d'acord? Elements tòxics de l'activitat cap al torrent sanguini femení que passin cap al ronyó, etc. i acabin sent eliminats. Però bueno, això és per comentar tot el tema de la fecundació i que realment els espermatozoides és complicada la fecundació, és molt, no que sigui complicada perquè un espermatozoide determinat fecundís molt poc probable. Òbviament, com que se n'ejaculen 200 milions, és bastant probable que algú, tot i que depèn de l'edat del pare, de la mare, etc., que alguna que hagi fecundat. Però a nivell individual és molt i molt difícil. Òbviament estàvem comentant, aquesta placenta és totalment permeable. Per què és permeable? Perquè hi ha circulació materna i hi ha circulació fetal. Hi ha aquest intercanvi constant de nutrients, d'oxigen, de CO2, de metabòlits, hormones, les hormones femenines passen també a través de la placenta cap a l'embrió, el fetus en desenvolupament. Per això, encara que sigui un nen, inicialment surt amb un nivell d'hormones femení elevat quan neix, d'acord? Després ja aniran, òbviament, com que ell no en sintetitza i no en produeix molt poc, d'acord? Aniran desapareixent. Per això a vegades els nens petits, nascuts, queden una mica, no petits, però perquè havien estat subjectes a hormones femenines durant 9 mesos, val? Però crec que això és normal, després acabarà desapareixent això. Però què passa? Que sigui tan permeable, òbviament, si hi ha hàbits de consum, d'acord, de tant estil de vida nociu, també afectarà el nadó. Estem parlant de medicaments, de fumar, de beure, etc. Que penetren per la placenta i són tòxics, d'acord? Que acaben penetrant. Mireu que hem estat comentant que el zigot s'implanta a nivell de l'úter, però ja es desenvolupa òbviament la criatura en el seu sac i la seva placenta, però depèn d'on s'insereixi i depèn de com es desenvolupi aquesta placenta, podem parlar de placenta d'inserció baixa, que està bastant baixa cap aquí, placenta marginal que ja la tenim en el marge de l'úter, això és l'úter, placenta prèvia, la que està tapant parcialment ja l'úter o placenta prèvia
total, cal tapar de manera total. Què vol dir això? Òbviament que quan més tapant l'úter, que és la zona per on ha de sortir després la criatura, més complicacions pot haver-hi a nivell del part i més difícil pot ser a vegades o de més risc per al desenvolupament d'aquella gestació. Millor seria que estigués òbviament la placenta situada com més amunt millor. En tot cas, està comptant, el feto desenvolupa l'interior d'una bossa, la placenta, i està connectada, recordem, a través d'aquest cordó umbilical. En els primers mesos, tenim aquí la fecundació, la implantació, 4 setmanes, 8 setmanes, com va augmentant de pes, 12 setmanes, ja veieu aquí el cor ja és funcional a les 12 setmanes, 40 grams, 7 setmanes, com va creixent, pum. Doncs els primers mesos desenvolupa els òrgans. Aquest és quan és més sensible a les substàncies, que puguin alterar el seu correcte desenvolupament. Aquestes substàncies que arriben, que es filtren a través de placenta. Mira, la placenta aquí l'han dibuixat bastant alta, no sabia que és l'alta. De manera que és el període més crític, el tema de medicaments, de fumar, d'alcohol, de contaminants ambientals. Als 3 mesos, l'embrió, que té forma humana, passa a denominar-se ja fetus, passa a ser un embrió, que teníem aquí, que quan són 12 setmanes, que estaria d'aquí, i passa a anomenar-se fetus. Aquest procés de gestació acaba amb el part. I el part és quan el fetus òbviament surt a través de la vagina de la mare. Perquè la vagina es dilata molt, i els músculs del paret de l'úter, que tenim aquí, el paret de l'úter, van empenyent el nadó cap a l'exterior. Primer surt el cap i després la resta del cos, i finalment la placenta també ha de sortir. Tinguem en compte que la placenta primer deriva del mateix òvul fecundat, de manera que genèticament aquestes cèl·lules són idèntiques a aquestes. Aquestes que tenen activats alguns gens diferents, és a dir, que genèticament deriven del mateix òvul, d'acord? Deriven del mateix òvul fecundat. És que primer de tot estan dividint, algunes tenen la forma de placenta i altres el nou individu. Ara bé, què passa amb aquest part humà? El part humà és bastant complicat. No ve a cuento, però és un dels problemes associats al bipedisme. Nosaltres som bípedes i això ha implicat una reestructuració de la pelvis, i com a conseqüència, això és un ximpanzé, ja veieu que per exemple això és com l'Ilion, és molt llarg, estret, està situat al darrere, nosaltres tenim l'Ilion més baix, més ample, i ha rotat cap al davant. Doncs a mesura que això és Australopithec fa 3 milions d'anys, això és un home fa 1,5 milions d'anys, això som nosaltres, veieu que els pelvis han anat canviant bastant al llarg de l'evolució. En aquest tipus de pelvis, el part és franc, és directe, perquè tenim un canal del part suficientment gran en relació al canal al cap del fetus. En canvi, en humans tenim un canal del part que, òbviament, que és gran, òbviament que és bastant gran, però com que el cap serveis molt grans en Homo sapiens, la nostra espècie, el cap del nadó és tan gran, la ràtio entre el canal i el cap del nadó s'ha reduït moltíssim. De manera que aquí ho teniu, ens han passat el part seria normal, el nombre d'ictus seria normal, però aquí veiem que el diàmetre, el perímetre, del cap d'un nadó en Homo sapiens, aquesta espècie, i el canal del part és molt i molt ajustat. Molt ajustat, i és un part bastant complicat. Tan complicat és que, mira, això és un ximpanzé, això és un avantpassat nostre de 3 milions d'anys, això som nosaltres, això és vist en tallada, com si diguéssim l'úter tallat,
d'acord? Doncs, la pelvis, perdó, tallada, la pelvis, l'estructura òssia, la part interna, l'enmig i la part externa, doncs anem veient, òbviament, com a la part interna van sortint els canvis de manera perfecta sense tumors. En canvi, en el cas humà, baixa el crani quan està a mig camí aquí, o sigui, baixa el cap aquí, el tenim aquí, baixa aquí, s'estructura així, i quan està al mig ha de rotar 90 graus, mira cap allà el crani, mira cap aquí, i aquí de cop i volta mira cap aquí. Ha de girar 90 graus i sortir així, però la resta de cranis això no passa. La resta d'espècies això no passava. De manera que el petus ha quedat aquí, i aquí ha de girar 90 graus per poder sortir.